Avui us porto 4 artistes, Joan Ferrandis i Castells. Nascut el 31 de desembre, 1919, Barcelona. Dibuixant i escriptor, especialment recordat per les seves nadales, protagonitzades per infants ingenus, àngels i pastorets. I a l'1 de gener trobem Pere Inglada i Sallent. Nascut el 1881 a Cuba, de pares catalans, va destacar en escenes de circ i cabaret. Més endavant, en dibuixos d'animals, sobretot cavalls, amb un traç elegantíssim i una clara influència del dibuix japonès. Xavier Cugat i Mingall, 1900, Girona. Músic i dibuixant, va treballar com a caricaturista i va desenvolupar gairebé tota la seva carrera als Estats Units, on es va fer mundialment famós amb la seva orquestra. Antoni Guanse i Brea, 1926, Tortosa. La seva obra parteix d'un informalisme expressiu i dramàtic, i amb el temps retorna a una figuració molt estilitzada i personal. Art, dibuix i música per començar l'any amb cultura.